A veure, jo us llegiré tres poemes. El primer l'he triat perquè aquí a Vilafranca teniu moltes façanes, molts edificis modernistes, i jo vaig escriure un poema que va de l'enyor, de l'amor, d'adolescència, una mica com el Joan, no? El primer amor, no el veig ara, aquell senyor, que com si m'imaginés que l'amor d'adolescència es barreja i es fa edifici modernista. Es titula Arran del bes adormit. Amb fil de boira he cosit... Perdó, torno a començar. Amb fil de boira ha cosit el temps l'enyor dels teus llavis adolescents als balcons modernistes de la nostra ciutat. Flors de ferro forjant la melangia mal dissimulada dels teus petons. Petons oblidats a les baranes de l'escola. Sospirs closos reforçant les voltes. La teva veu que crida el meu nom de xamaneia en xamaneia, fum d'altra hora. O potser només m'ho sembla i el crit s'ha fet pedra amb els anys, o libèl·lula de vidre, colors de pas. No teníem por del crim de les besades. Avui conto les ombres dels atzurs on ens estimàrem, un carrer estret, la butaca dins la gramola, dins la sal, el piano, rere les parpelles dels rosers. M'he begut la pluja d'aquells dies. Tu ets llum sense retorn, el primer vol, el passat enrajolat d'ales de lluna, d'un insomne fauna que em fascina. Anels de seda,